En aquest vídeo tutorial veurem una miqueta com funciona el programa Audacity. El programa Audacity és un programa per edició de so, i els botons principals són els típics d'un reproductor d'àudio. Pausa, play per començar a escoltar, l'stop per parar-ho, anar al principi, anar al final, el gravar i el repetir en bucle. Llavors aquí se'ns afegirà la pista. Aquí tenim altres botons, aquest serà l'habitual, el de seleccionar i de més. Llavors aquí també tenim l'eina d'envolupant, que més endavant en farem servir, i la resta, aquestes dues de moment no les farem servir. Això només simplement són lupes, són maneres de veure-ho, per ampliar, veure-ho més a prop, més lluny, per ajustar a l'amplada de la meva finestra, perquè tot l'àudio càpigui aquí de punta a punta, o per ajustar el projecte a l'amplada de la finestra. I aquest seria una commutació del zoom per anar canviant. El desfés i el refés, i aquí tenim botons per opcions d'àudio i per compartir l'àudio. Aquestes d'aquí són més importants, aquest és el micròfon, aquest és el volum de gravació, del micròfon, i aquest d'aquí és el volum de l'àudio, el volum de sortida de la música o de l'àudio que nosaltres estiguem gravant. Per començar a gravar un àudio simplement hauríem d'apretar aquí el botó del rec i començaria a gravar. Una cosa molt important és que si heu de ficar uns auriculars o alguna cosa d'aquestes han d'estar posats abans de que obriu l'Audacity, perquè si no no ho escoltareu. Llavors, ara per començar a gravar simplement apretem el botó de gravar i això se'ns obre una pista d'àudio amb estèreo que va gravant tot el que jo vaig dient. En el moment que vulgui parar, faig stop i ja està. Si ara torno a començar a gravar, em grava a partir d'on ha parat. Si jo volgués començar a gravar amb algun altre punt, per exemple a partir d'aquí, en aquest cas no ho podria fer perquè tinc aquí aquesta pista, encara que jo estigui aquí, em començarà a gravar al final perquè no pot sobreescriure. Però si jo vull començar a gravar a partir d'aquest punt, el que sí que puc fer és afegir pistes. Aquí dalt teniu tot el que és el menú. Això és una pista, cada àudio d'aquests és una pista. Jo puc venir aquí i afegir una pista nova. En mono, en estèreo o el que sigui. Pista d'estèreo. I ara sí que si jo vull començar a gravar des d'aquí, puc apretar aquí i llavors em comença a gravar. Fixeu-vos que s'escolta de fons el soroll que jo havia gravat abans. El podem posar en silenci, aquí teniu el silenci, que es pot marcar i desmarcar, clic, clic. Tenim el solo, que llavors silencia totes les pistes excepte la que tu marquis en el solo. Llavors m'ha silenciat l'altra. I poca cosa més aquí. Si un dels àudios me'l vull carregar, aquí tenim la creueta, el podem tancar. Això seria el funcionament bàsic. Llavors, si vull moure un tros d'àudio, veieu, ara m'he carregat un tros, si desfai el torno a recuperar. Si jo vull moure un tros d'àudio, veieu, d'aquí on hi ha aquesta franja una miqueta gris que canvia el cursor i em posa una mà, jo puc agafar i puc moure, i fins i tot si tinc àudios partits amb diferents parts, puc agafar una de les parts i baixar-la a baix amb una altra pista i moure-ho. Puc separar-ho. I llavors, el que és l'àudio, qualsevol tipus d'àudio, si tu vols retallar-ne una part, per exemple aquí, això que he dit no és important, pots seleccionar-ho com si d'un text es tractés. Tu comences d'aquí i selecciones. Podries escoltar només aquest trosset. I una vegada escoltat aquest trosset, dius, sí, aquest tros és el que vull eliminar. Doncs apretant la tecla suprimir del teclat es pot eliminar, ja m'ho he carregat, per exemple, i si no també tenim aquestes eines d'aquí, que aquestes no eliminen, però silencien les zones seleccionades. Per exemple, si jo selecciono aquest tros i apreto aquest botó, el que farà és que retalle tot l'àudio que estigui fora de la selecció. Fixeu-vos, apreto el botó i s'ha carregat la part del davant i la part del darrere. En canvi aquest ho fa al revés, silencia l'àudio que hi hagi en el tros que està seleccionat. Veieu? S'ha fet pla. No l'elimina, el silencia. És diferent. Doncs aquí tindríem les eines més bàsiques d'edició. L'Audacity guarda en un format propi com el GIMP i com qualsevol altre programa d'edició. El projecte, quan tu fas fitxer i idees és el projecte, o anomena idees al projecte, la primera vegada sempre ens sortirà per ficar-li el nom.
ens avise que això només és un projecte d'Audacity, no és un fitxer d'àudio, o sigui, no el podríem fer servir encara per res, si no l'exportem en un format normal d'àudio, com MP3 o GG o algun altre. Llavors jo li dic que vale, que d'acord, i en aquest moment se m'obre la finestra per guardar. Sí? Jo puc guardar, ell sempre em proposa guardar-ho en una carpeta que es diu Audacity, que aquesta carpeta està dins de documents, ens genera una carpeta dins de documents que es diu Audacity. Si jo ho vull guardar a qualsevol altre lloc, simplement m'he de moure per aquí i guardar-ho allà on jo vulgui. Li poso el nom que vulgui, sí? I fem desa. Aquest fitxer, com us he dit, és un fitxer d'Audacity, l'extensió és, si comprovem en el moment que ho guardem, és AUP3, és el tipus d'extensió que se'ns ha guardat. La iconeta que tindreu és la icona de l'Audacity, i l'extensió és aquesta, i això em permet, si jo tanco el projecte, tornar-lo a recuperar en el punt en el que jo l'hagi tancat.